Sé el que estàs pensant i jo tampoc recordo si he disparat totes les bales o encara me'n queda alguna a la recàmera. Mou un sol múscul i sortirem de dubtes. Vinga, nano, alegra'm el dia. Vinga, nano, alegra'm-el. Alegra'm. No. Crec que ens has d'explicar algunes coses. Estava, sí, assajant una representació teatral dels Mossos. Harry el Sucio. Estic parlant d'això, les memòries de Jiménez Los Santos. Ah, clar, el Fede. I? Doncs que hi surts tu, éreu companys de partit. No te n'avergonyeixes. Home, clar, si en aquella època tothom era militant del PSUC, si no et menjaves un rosco. Políticament, clar. Mira, aquí estem junts. Sí, quines senyor. Pintes. Sí, senyor. Mira, el Federico, el Piqué i tu, el Tadeo Calavera. Ostres, aquest dia anàvem a sabotejar una central nuclear. Ai, me'n recordo prou bé. Vinga, camarades, a la de 3. 1, 2, 3. Fora nuclears! Fora nuclears! Fora nuclears! Pagueu! El crit ha de ser fora nuclears de Catalunya, perquè la nostra lluita és inseparable a la lluita pel nostre alliberament nacional. Caram, tio, sí que vas fort. Vinga, fora nuclears de Catalunya! Fora nuclears de Catalunya! Fora nuclears! Vinga, ja està. Me'n vaig, que he quedat amb una titi. Camarada! ¿Qué ocurre, Fede? No, háblame en català, hombre. Què vol dir que te'n vas? Això no és una lluita ni és res. Però a veure això... No, aquí fa falta l'acció directa. Capitalistes, contaminadors! Oh, conyo! Merda, has provocat una fuita radioactiva. Ens hem de protegir! Què et passa, tio? No sé què estem fent aquí. Les nuclears són netes i productives. El capitalisme liberal és l'única via de progrés. Tio, parles com un fatxa. Me'n vaig a estudiar econòmiques per ser president de Cross o ministre d'Indústria. Adéu. Hòstia, que fort, no, Fede? Oye, tú, ¿me puedes hablar en español? Pero flauta, masón, separatista, titiritero, maricomplejines, ovireche. No. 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 I així és com el Piqué es va fer de dretes. I com el Los Santos es va fer encara més de dretes que el Piqué. Ja m'ho pensava que havia passat alguna cosa. El que no entenc és com en tu no et va afectar la radiació nuclear. Sí que em va afectar. Però no al cervell. No te'n vagis, Carot. Au, vinga, alegra'm el dia. Alegra'm el dia.